Tot a punt, com dèiem, per la gran nit del cinema espanyol, però mentre no sabem qui són els guanyadors, fem un repàs a les pel·lícules amb més nominacions. Jordi. Sí, Marc, la que surt amb més nominacions és Un monstre en ve a veure amb 12 categories. Recordem que és la pel·lícula espanyola més taquillera de l'any. El hombre de las mil caras i Tarde para la ira gairebé l'enganxen amb 11. Los últimos de Filipinas es queda amb 9, però totes tècniques, i 7 són per a Julieta. Gairebé totes aquestes opten a millor pel·lícula. La més ben posicionada és El monstre, que ja es va endur fa una setmana el Gaudí. En l'apartat de directors, doncs apareixen noms com el de Pedro Almodóvar, Alberto Rodríguez, José Antonio Bayona o també Rodrigo Sorogoyen. L'estatueta per la millor actriu estarà entre aquestes: Emma Suárez, Penélope Cruz, Carmen Machi o també Bárbara Leni. D'altra banda, els millors actors, qui són? Doncs Eduard Fernández, Antonio de la Torre, Roberto Álamo o Luis Callejo. Tots aquests actors lluitaran pel premi en una nit que es preveu molt intensa. Moltes gràcies, Jordi. Del cinema passem al teatre, però